Ai, companys, quan que em conegueu, que sabeu que m'encanta el xocolata i m'heu portat al paradís del xocolata. Me cago en la mar. Mireu, ara mateix estic a un minutet de poder... Què fas? Ja no ho taste, ja no, ja ho has tastat, ja m'has pillat, Gaspar, ja m'has pillat. És impossible, no tindré la tentació de provar això. Molt Què estem bé, fent? estem fent torró de xocolata. Torró de xocolata, amb ametlla? A l'ametlla, sí. Perfecte, i conta'm una miqueta, és que sé que ara esteu en plena campanya i clar, dic, vaig a tirar-los una maneta per si vos fa falta. Perfecte, doncs començar ja mateix. És a dir, estem repesant així, anem a veure que va bé el pes i d'ací anem a passar a la batedora, ¿vale? La batedora lo que anem a fer és deixar llis el molde, ¿vale? Del xocolate. Ja si vols començar... L'agafa jo? Vinga, agafa tu el micro. Molt bé. Ah, sí que pesa, sí, jo no estic preparada. Hauré d'anar al gimnàs primer. Sí, Me cago bueno, en la mar. són 4 quilets lo que pesa. 4 quilos de xocolata, ja és una felicitat. Vale, ho deixes així? Molt bé, el deixem ahí i ara el que anem a Perfecte. fer és posar la batedora perquè vibre i es queden llises les tabletes, Vinga, ¿vale? a veure, aquesta vibració del xocolata. Ai, companys, és que no sé si vos ho he contat, però és que la Vila Joiosa és molt famosa per el seu xocolata i jo he vingut, vamos, a la cuna del xocolata. Compte en Gaspar, vosaltres ja sou 4 generacions Sí, de és la xocolaters. quarta generació i bueno, no sé si la pròxima serà el que segueix el meu nano, però bueno, bé. Ara ja sé què podem fer. D'ací anem a passar ara al túnel de fred, ¿vale? Este ja el duc jo. Sí, no? sí, perquè saps què passa? Que 4 quilos pesen, 4 quilos pesen. Bé, pues este el passem al túnel de fred i el que anem a fer així és que es gela en qüestió d'una horeta més o menys i nada, després d'ahir ja és tallar-lo i fer barres de 300 grams, per exemple, que és el que anem a fer en este molde. I compta'm, Gaspar, quantes varietats de xocolata podeu tindre, més o menys? Pues entre 15 i 20 varietats, entre xocolates típics de llet, ametlles, purs, 70, 90, 77, oli, sal, taronja. Taronja has dit, xocolata en taronja. Això és el que esteu fent ahir? És el que estem acabant ara mateix. M'encanta, si ho havia escoltat una miqueta, jo dic, ai, Anem a passar vinga, endavant. i veiem el de taronja. Passeu. Així sí que canvia la temperatura, així poden eixir pingüins de su moment. Sí, té que mantenir el xocolate. I aleshores, este és el xocolata que m'havia encomanat ton pare que li el porta, veritat? Este és el de taronja. Perfecte. Gaspar, simplement, tu t'has criat així. Jo sí, jo des dels 14 anys pràcticament estic treballant així. Però si parlen ton pare, la història s'allarga molt, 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 molt. No, si ell ja té 73, pues, també hi va néixer dalt. Així que tota una vida. Gaspar, ara en acabar de parlar amb ton pare, me'n vinc i continuem tractant això de jo ser mestra xocolatera. Molt bé. Vaig cap a fora. Que no pare la producció, que estem ja en campanya i jo vull veure, mira, per ahí van eixint. Fins ara, Gaspar. Me'n vaig a portar-li la comanda a Gaspar pare. Ai, que no puc eixir, i és que s'ha d'espentar. Sí, ja sabia jo que sí. Mira, Gaspar, ja el tinc així. Li porta el que m'havia demanat, el de taronja. Anem cap allà? Content, Gaspar, estava parlant amb el seu fill, que ell s'ha criat així, però vostè va néixer així Jo vaig néixer així, sí. i ha convertit això en un museu del xocolata. Sí, algo hem fet, a poquet anem fent coses. Mira, si hi ha coses molt antigues, Ah, això tot és maquinària. dels anys 40, dels anys 50, dels anys 60. Fotos de tot el que és el cacau. Perquè vostès porten cacau de molts llocs. Sí, de Que diversos guai. puestos. Ai, mira, n'hi ha gent comprant, que així la gent pot vindre a comprar. Així tenim, sí, la tenda on podem comprar, tenim un xico de museu, Ai, que xulo. i així, sí. I així el museu, volia preguntar-li jo, mira quantes fotos antigues. Què és això? Són cromos antius. Poden passar, no es preocupen. Que havien dins de cada tauleta hi havia un cromo, i la mare ens enviava a comprar el xocolata i la primera que feia és obrir-lo, a veure el A cromo veure que quin tenia, cromo a veure si hi ha estava repetit o no. Mare Ja són meva. dels anys 30, dels anys 55, dels anys 60, 70, 80... Mare meva. I així, Gaspar, abans en la vila hi havia moltes empreses que se dedicaven al xocolata. 42 fàbriques de xocolata, en l'any 36, avui queden 3. Molt bé, Tavalor, Clavileny i nosaltres. I bé, volia jo també preguntar-li, perquè a mi m'han dit que el vostre xocolata és un xocolata de pel·lícula. No, la gent, jo no puc dir que és millor o pitjor que els dels demés. Però si jo li dic que així ten dolor i glòria... bueno. Ai, estem parlant d'un xocolata de cine. No sé si... No, Pedro se'n recordava de nosaltres i va voler quedar-nos per posar el nom nostre en la pel·lícula. Li van enviar xocolata i la xica que ens ho porta a ell, l'empresa, Covadonga,
els dies que es va emocionar al bol de xocolata, clar. És que això és com tornar a la infantesa. És que... Hi ha una seqüència, quan era ella xocotiu, ell era xocotet, i Penélope Cruz, que feia com a mare d'ell. Molt bé, i s'entrepà de xocolata, que bo. Gaspar, fiqui això en buiga i provem una miqueta el xocolata, que a mi m'han dit que anava a tastar xocolata d'ací. A veure. Quin en recomana? Per on podria començar? Què t'agrada, xocolata en llet o xocolata negre? A mi m'agrada el xocolata en general. Mira, jo el que prendrem a casa és el 77%. Ell és d'extraordinari. Es quedem així nosaltres fent un xicotet tast de tots els xocolates que tenim i jo després, si em dona una miqueta de temps, agarre una mostreta i la porte per als nostres companys per a que el tasten i disfruten, companys. Adeu. És el que hay que fer per provar-lo. És que jo què vaig a dir? Que està boníssim. El cacau és amarg, però té un sabor extraordinari.